tots els que n'hi ha, que per tots són agraïts, per supost, des del dia del pregó fins a lo que és l'últim que podem dir d'aquesta setmana, que és la professó dels sants patrons. Però sí que m'agrada molt el que són les trabucaes. La veritat és que són dos actes, dos parlaments, són dos actes prou emotius, inclús abans de la baixa, i per supost que la baixa és un poc el colofó en certa medida de tota aquesta setmana de festes. I sí que jo no, personalment, penso igual que Vicent, no he experimentat com a capità aquesta explosió d'emocions que pots tindre, però sí que és de veres que a la gent que has conegut com a capitans, inclús els càrrecs de l'any passat, que són amics també, te comenten que aquest dia o aquesta nit o aquesta baixa es fa curta i està plena d'emoció i agarres en ganes, amb molta il·lusió, la gent veient com disfruta i en certa medida és un poc el que per nosaltres els comelitons sí que volem encaminar per ahí, perquè si un dia encara que hi ha molta organització per lo que és la baixa i que tot isca bé i hi ha nervis, a la volta també que nosaltres s'ho passem de categoria, que si de normal ja s'ho passem bé, ven una baixa, que menys, per supost, que la baixa en capitania s'ho passem encara més gran. Jo compartís que el Vicent la majoria de les coses perquè abans al marge del dia gran que per a nosaltres és, o per a la festa de Torrent és el dia de la gran entrada, el tema de les trabucaes, particularment a nosaltres també ens agrada molt, estem molt ficats en el tema de lo que són les trabucaes, ens agrada disfrutar de la trabucà i dels parlaments. Inclusive en l'anterior capitania vaig tindre el plaer i la sort de poder ser l'ambaixador del meu capital, que va ser el meu capital 11, i disfrutar d'aquest moment. És una altra història també, és molt bonico, però el que en si és el dia gran, la festa del Torrent, per a les festes de moros i cristians és el dia de la gran entrada de moros i cristians. I a més, com a anècdota, sí que el que també t'ho van dir, nosaltres des del 2005, que ja ha corregut 12 anys, la gent encara se'n recorda inclús del Parlament que es va fer i es va organitzar en el 2005, inclús en les dues baixades. La gent deia, no, vosaltres sou, però no som vosaltres. Home, quan traguereu el dragó, quan fareu no sé què, o en el Parlament... Fue un parlament un poc divertit, també. És el que dèiem abans, un poc el que mostrem és també la identitat de cada un. Tant ells com a comparts, nosaltres com a fila, mostres aquesta identitat, no mostres una altra cosa diferent i mantenim aquesta línia. Entonces també la gent ens coneix i en certa medida moltes voltes també està l'expectativa de dir, a veure què van a fer en guany o què van a... I en aquest aspecte també és emoció. Hi ha algo de sintonia entre ambos i esperem que disfrute la gent també. Com Melitons com Sumails entràvem en el mateix any, perquè aquest any va ser l'any que més comparses viles entraven alhora en la federació, que entonces era associació, i entràrem 8, 4 mores, 4 cristianes. Entonces, des d'aquest moment, nosaltres sempre hem tingut una sintonia en Comilitons, ja que inclús la caserna d'ells i la càvila de nosaltres, el primer any i el segon any la teníem pràcticament porta en porta. Entonces, a partir d'ahí va néixer una gran amistat i una gran sintonia entre la comparsa i la fila. A mi agarrem aquesta capitania de diferent manera. D'aquella, en el 2005, mos pilla de nous, és tot un nou projecte, t'agarres com agarres, nosaltres també estem parlant que fa 12 anys, nosaltres, la gran majoria, una mitjana de 20 anys, 21 anys, o 23 anys, no ho sé, però per ahí estaven, també com jo he dit abans, jo no estava en aquesta capitania, és que totes m'han contat i això sí que és de veres que n'hi havia molt bona sintonia en Sumails. Enguany, després de 12 anys, continues en aquest bon rotllo, però ho fas ja d'una altra manera. Ja és... L'edat no perdona. Diversió n'hi ha, de disfrutar també al màxim tot el que se pot, però la mier no se munta de les mateixes coses que es muntaven o sorgien en aquell entonces, però de tota manera, la festa en si ja va creixent en edat i en mitjana i entonces se va plantejant d'una altra manera també. Però a l'hora de disfrutar-la, jo crec que tot el món és l'hora de disfrutar el mateix, sempre igual.
i també ha canviat molt a nivell general, no sols nosaltres, ha canviat molt a millor, intenta anar sempre a millor, tenen els canvis en aquest aspecte. No sé, igual que per el que comentàvem abans, el mitjà en el formulatge l'any passat es va canviar l'any passat, té que pensar, volen que se perdure per mínim per uns 5 anys i després ja se valorarà si funciona o no funciona aquest formulatge. L'any passat funcionà i volem pensar que enguany també. En parlaments, cada volta se va treballant més el format del Parlament, les trabucaes, de com abans es portava. No sé, és un poc com tot. Sí, i a més que Torrent ja pràcticament és un referent en la comarca i en la comunitat com a festes de moros i cristians. Entonces, demostra l'evolució que ha tingut i el bon fer, anar fent de la gent i les coses. I el que queda per el camí. I el que queda.